sistema d'equacions de manera gràfica, el que ens cal fer és introduir a la finestra algebraica aquestes equacions, per exemple, x més y igual a 5, i ens surt una línia, li donem a intro, i després introduïm l'altra equació, per exemple, 2x menys y igual a 2. Introduïm l'altra equació. Aleshores, aquí veiem, movem una mica la figura, veiem el punt on es tallen. Per trobar el punt on es talla, anem a intersecció, o intersecció en castellà, li donem i ens dona les coordenades d'un punt, que és la solució del sistema. La solució del sistema seria x igual a 2,33 i x igual a 2,67. Aleshores, si nosaltres, per exemple, amaguem una de les equacions i volem estudiar un altre sistema, per exemple, el format per 2x menys y igual a 2 i 4x menys 2y igual a 1, o sigui, ara estudiem 2x menys y igual a 2 i 4x menys 2y igual a 1, també tenim les dues equacions, però en aquest cas són dues rectes paral·leles i llavors el sistema no té solució. I també pot passar, per exemple, que aquest 1 que hi ha aquí posat poséssim un 4 i aparentment sembla que ens han desaparegut les dues rectes. No, són la mateixa recta i per tant tenim infinites solucions. I això és la manera d'estudiar gràficament un sistema d'equacions. Espero que us resulti interessant i útil.